Convivim amb els microbis. Al nostre cos n'hi ha arreu, a la pell, al nas, al tub digestiu. Només a la boca hi ha més de 600 espècies diferents. Per cada cèl·lula hi ha 10 bacteris, fongs o protozous. Sense ells la vida no seria possible. Ens donen protecció, ajuden a digerir els aliments o reforcen les defenses. És el microbioma l'òrgan amagat. Els investigadors miren ara de desxifrar el seu genoma. Pot ser clau per a curar malalties metabòliques, digestives o de la pell. Cuando pensamos en un hotel, hay una serie de funciones en el hotel que realizan unos personajes que nosotros no vemos. Al final todo está limpio, la comida está preparada. Yo creo que esto es lo mismo que pasa en el organismo humano, que vemos los resultados, unas funciones biológicas que salen y no sabemos todos los componentes que están funcionando. Francesc Guarner és cap de la Unitat de Fisiopatologia Intestinal de la Vall d'Hebron. És coordinador a Espanya del Consorci Internacional de Microbioma Humà, que busca conèixer el genoma de les bactèries. El microbioma participa tan activament en el funcionament del cos que se'l considera un òrgan més. Cada vegada que ingerim aliments, milers de microorganismes ens ajuden a desfer i absorbir el menjar. Se sap que, com els grups sanguinis, hi ha 3 tipus diferents de flora intestinal que marquen el funcionament del nostre sistema digestiu. Los microorganismos que viven dentro de nosotros no es una cantidad de microorganismos al azar, sino es una estructura, un ecosistema que tienen ellos y nos sirve para ver cómo podemos actuar, porque son como modelos ecológicos. No es lo mismo un bosque en Cataluña que un bosque en el Brasil o un bosque en Escandinàvia. Els científics han comprovat que les alteracions en el microbioma tenen molt a veure amb certes malalties i el seu estudi podria ser la clau per curar-les. Y hemos visto asociaciones, o sea, defectos en la estructura del ecosistema intestinal que se asocian a enfermedades. Sobre todo lo más importante, por ejemplo, es las alergias. En las alergias vemos que hay como una atrofia de este órgano. El órgano intestinal del microbioma és defectuós. Com el personal de l'hotel, el microbioma és aquell gran desconegut que conviu amb nosaltres sense detectar la seva presència. Científics com Francesc Guarner estan convençuts que el disseny d'un catàleg que expliqui la relació entre cèl·lules i microorganismes permetrà conèixer millor els perquès d'algunes malalties. Empezamos a entender que son un ecosistema independiente, pero a la vez que comparte la vida con nosotros y que tiene un impacto en nuestro sistema inmune, tiene un impacto en el modo en que crecen nuestras células, en nuestro metabolismo, y vamos a tener que aprender a intervenir para resolver enfermedades que hasta ahora no hemos resuelto.